Saps que ChatGPT, Gemini i Copilot ja parlen català? Les principals intel·ligències generatives comercials sorgides als anys 2022 i 2023 en l'àmbit mundial gestionen el català de manera acceptable i donen sense problemes respostes competitives en aquesta llengua. És el cas de ChatGPT, Gemini o Copilot. Aquest funcionament s'estén també al reconeixement i la síntesi de veu en el cas de Gemini i Copilot. Això ha estat possible perquè són intel·ligències entrenades principalment amb continguts disponibles en xarxa. El català està ben representat a internet amb un 0,1% de presència mundial. Aquest 0,1% és una xifra que està molt per sobre de la proporció del seu nombre de parlants en relació amb les 6.000 llengües del món. Paradoxalment, uns instruments menys punters tecnològicament, com són els assistents de veu, com Alexa, Google Assistant o Siri, entre altres, no han fet el pas, tot i que les firmes que hi ha al darrere ofereixen serveis de tecnologia lingüística puntera en català als seus clients empresarials.